Aquest matí, abans de les 8, s'ha trobat el cos sense vida d'un submarinista desaparegut mentre feia immersió a pulmó lliure entre Cala Montgó i l'illa Mateua. Ahir al vespre generava l'alerta quan un jove de Palafrugell de 32 anys, que havia sortit a fer immersió per pescar amb fusell d'aigua, no tornava a casa a l'hora prevista. Ràpidament començava la recerca a càrrec de la Unitat Especial Subaquàtica dels Bombers de la Generalitat i els GEAS de la Guàrdia Civil, juntament amb dotacions dels Mossos d'Esquadra, Salvament Marítim i dotacions de voluntaris. Cap a les 4 de la matinada suspenia les tasques, ja que la zona delimitada ja s'havia supervisat en superfície. Aquest matí s'ha fet el relleu dels efectius i s'ha reprès tot el dispositiu de recerca, trobant el cos sense vida del jove a uns 16 metres de fondària i a uns 200 metres de la boia que indicava el punt d'immersió. Doncs s'ha trobat el cos a uns 16 metres de profunditat. No està agafat en cap escletxa ni cap forat, segons la Guàrdia Civil, que és qui ha trobat el cos. Llavors es fa suposar que hagi pogut ser per una aturada cardíaca, per falta d'oxigen o que no sigui de causa, o sigui que sí, podria ser causes naturals, que no, però no està atrapat. I s'ha trobat la Guàrdia Civil i en un lloc de a terra, vull dir, sobre uns 16 metres de profunditat, i sembla ser que no hi havia indicis de que estés atrapat. Per conèixer les causes de la mort, caldrà esperar a l'autòpsia.